seguim avançant en el dia d'avui. Ens acostarem encara una mica més cap a la 1 de la tarda, però encara en tenim temps per l'entrevista cosmopolita, la de la meitat de la setmana amb el Cosme Garcia. Cosme, què tal? Bon dia. Hola, què tal? Dius, tenim temps. Home, doncs encara està a les 2, en tenim molt de temps. Sí, clar, en tenim molt, però moltes coses per dir també. Tenim molt, tot el tiempo del mundo. És molt car el temps. Ah, sí? És molt car. Ja passaré per comercial i a veure quan val el minut de publicitat. Si es pogués comprar el temps, hi hauria traficants de... Bueno, jo crec que tots seríem traficants de temps. Si es pogués comprar el temps... No, home, però si ja es ven el temps. A quan val una falca per 30 segons, 40 segons? O sigui que això se ven. Cosme, qui coneixem avui? Bueno, mira, ara et canvio una mica el xip. Ara me'n vaig al món de l'art. Què et sembla? Aniré al món de l'escultura, al món de les belles arts, perquè tinguem una persona que, bueno, té gran petjada a la nostra ciutat de Lleida, a comarques, però també fora d'aquí de Catalunya. Carmina Solà i Soler és una de les nostres artistes que, bueno, va rebre també un premi important, que és el Premi Gran Persona de Lleida, i que avui hem tingut la possibilitat d'invitar-la, ja fa uns dies que li tenien que dir, però finalment hem quadrat amb ella. Carmina, benvinguda i bon migdia. Moltes gràcies. Bueno, parla'ns una mica on vas néixer i per què et vas dedicar a això. Doncs molt senzill, jo sóc com l'Indi Vilamandoni, pràcticament. Bueno, jo vaig néixer al carrer Major, més de Lleida ja no es pot ser. Sí, el Rovell de l'Ou. El Rovell de l'Ou, el número 15. Allà on passaven les processons. I tant, i fèiem les catifes. I tant que sí. Que tinc un record. record. Plaça Paeria. Exacte, a Cal Rull fèiem les catifes allí. I fins i tot se ficaven les cistelles de Nadal. I tant. I el baratillo davant. I el baratillo, oncle meu. I l'estrella d'oro que feia uns pessebres de Forespan. Meravellós. Molt bé, i quan vas néixer? Jo vaig néixer al carrer Major a l'any 53. 53. 53. Molt bé. Ja sóc, a part de gran persona que m'ha anomenat molt gustosament, jo sóc persona gran ja. Bueno, això dels Armants de Lleida, però bueno, pràcticament tampoc és persona gran, o sigui... Bueno, estem en el camí. Cap als 70. Cap als 70, i dichosa de fer-los. I això de l'escultura de què te ve? I això doncs és clarament d'allò és ja de naixement, vull dir... Sí, perquè allà al carrer Baixó una mica més avall, davant de Sant Pere, hi havia la Magdalena Ibars. I tant, és perruquera i artista... Tota la seva obra de pessebres ha quedat cabells, al peu del Romeu. I n'hi ha un de pessebre amb cabells, i tant. I la Magdalena era molt amiga de la meva mare. Saps què passa? Que jo vinc d'una família que és creativa 100%. La meva mare era modista d'alta costura de Lleida. Molt bé. Va ser la que va fer els vestits de les pubilles de Lleida durant anys. Ah, caram! Sí, el meu pare era psiquiatre, va ser el primer psiquiatre de Lleida, una persona important, Solà Pàmpols, una persona amb gran nomenada i una persona amb molt prestigi de Lleida. Vull dir que jo vaig néixer en una família realment extraordinària, i llavors això es percep des de petit, perquè ho respires. És a dir, que era que allò, vostè era en aquell moment, o tu en aquell moment, eres aquells que quan al carrer Maixó era... El Rovell de l'Ou, i em se respirava... Fins i tot se muntava una tòmbola de... I tant, a la plaça Sant Francesc. De la Cruz Roja. I tant, i es ficava una urna amb un cotxe que sorteixava. I tant, i allí jugàvem de petits, tots els nens del carrer. Però parlant una mica de lo que a tu t'agradava, sempre havia sigut l'escultura o havies pensat també en pintar? Jo vaig començar dibuixant com tots els nens. El meu era el dibuix. L'escultura no és impensable si no practiques dibuix. L'estructura, que és la tridimensionalitat de l'escultura, es basa en la percepció de la 3D. Però primer has de dibuixar molt per aprendre a dibuixar. Cal observar molt i després passar de la 2D, que és el paper, a la 3D. Per cert, que ara que estem en plena quaresma, no t'ha donat mai de fer una escultura dedicada a la Setmana Santa, com per exemple hi ha alguns autors, com Jaume Gor i altres molts artistes? Tinc obra, però el que passa que va ser una escultura funerària dedicada al Crist, i està a Granollers amb un panteó privat. Ah, caram. Sí, i la tenen allí dins d'una urna tapada per un vidre, però es veu des de l'exterior, i va ser una obra que va agradar molt amb una família molt nomenada de Granollers, i ja fa anys d'això, i bueno, va ser una experiència molt bonica. A més, el que és l'espiritualitat i el que és el sentit. El moment viscut amb aquell. Sí, no és que t'encarrile en la vida, perquè tot el que és l'aspecte transcendent de la persona, quan treballes l'espiritualitat dins de l'art religiós i quan estudies història de l'art
i iconografia i simbologia, comences a entendre moltes coses. I això ho apliques. No, és que jo precisament ara com hem exposat aquesta imatge de la soledat allà al peu del Romeu, Sí. que li deien la Balius, La Balius i li tant. deien la Balius, per això Sí. es va treure de la professor. Sí, sí. Llavors me feia la idea d'això, no? De que aquí a Lleida pues, escultors, només el Jaume Gor, poca cosa més, hi havia alguns altres, l'Oliva i algunes El que persones. passa que lo que és la imagineria a Lleida no té massa anomenada, és més d'Olot en quant a Catalunya, Bueno, i després Andalusia, que és l'esclat dels grans escultors. I Castilla y León. I Castilla y León, per suposat. Però vull dir, tot el que és la imagineria clàssica de Berruet i tota aquesta gent, no? Sí. Que meravellós, no? I Piero de la Francesca. I Piero, bueno, però ja parlem d'altres contrades. Aquí a Catalunya també tenim molt. Modest Gené. I tant, tenim... I Perelló. I tant. Perelló, Bellpuig. I tant, no, tenim grans exponents. Anem a parlar de tu, perquè elabores molt bé aquestes figures que fas, però elabores també el dinar com fas les escultures. Quan un és creatiu... És per tot. És per tot, és l'aroma que t'acompanya. Llavors, clar, és allò com el sabor que fa la mare al plat, que és únic, perquè una truita a la francesa feta per la mare, feta per un altre, sap diferent. Sí. I això només ho sabem els fills, perquè ho notem. Doncs quan un treballa amb creativitat, perquè ja és la seva manera de ser, posa la seva petjada. Ja, perquè i en tot el que fa. Amb una escultura s'ha de tindre molt d'amor, no? Perquè com se fa amb les mans, se treballa amb molt d'amor, no? Sí. Has trencat alguna cosa feta o no? He trencat? Sí, de dir això fora, no vull. Clar, sempre descartes. Sí? Sempre, perquè és assaig i error sempre. Ja. Quan treballes, és com quan un nen comença a caminar, primer han de trebancar-se molt, alçar-se, tornar-hi, fins que et surt el que realment vols. Però és normal, forma part del procés. Que no passi com aquell que es va enfadar i li va tirar la massa i per això tenim la verge al blau. Bueno. Que a vegades els aprenents en saben, eh? Bueno. Van aprenent del mestre. Home, mira Leonardo. Sí, efectivament, sí. I ara parlem també una mica de la teua família. Ha sortit algú a la teua família que li agradi això o no? Sí, la meva filla és dissenyadora gràfica, té una empresa que es diu panetipernil.com, que treballa tot a base de... És complicat aquest nom, panetipernil.com. Panetipernil, per això et vull dir això és molt especial, perquè ella recorda els berenars que jo li feia al sortir del col·legi. Caram. I com que sortia amb gana i li portava el panetipernil, era el menjar que més disfrutava després de sortir de l'escola. I va dir, mare, si poso aquest nom, me'n recordaré tota la vida d'una experiència de gust, de plaer, no? I això des de petit. I té una empresa que és dedicada a material per criatures, des de nadons fins als 2-3 anys. Productes des de mossegadors, de xumets, tot coses de bebè, no? Molt bé. I és molt interessant perquè ella ven a tot el món, perquè és una empresa que treballa bàsicament per internet i és molt creativa. Ella va fer els estudis a Granollers, a Granollers ella hi viu, però ella va fer a Sabadell, a l'escola ESDI. On tens obra? Obra, doncs la tinc a Barcelona, tinc un col·leccionista privat important, aquí a Lleida. A on? Aquí a Lleida tinc, pràcticament són clients que tenen obra meva. A Barcelona però tinc... obra pública? Obra pública no. No has fet? Bueno, vaig fer, per encàrrec de la Diputació, el guanyador de la cursa del Premi Mundial de Motociclisme a l'Alsamora. Ell té, l'Emili, doncs té el trofeu que li va donar la Diputació, és una obra meva. Amb els Amics de la Seu Vella has col·laborat? I tant, i tant. Ja tinc projectes amb ells, el que passa que fins que no estiguin ben enquadrats... Igual li dic al Joan Ramon González... Som molt amics. Jo ho sé, Sí. No, has col·laborat amb moltes entitats i fins i tot a tu t'agrada els temes benèfics, no? I t'agrada molt aquelles persones que més ho necessiten, no? Pues sí, pràcticament he donat obra també a Creu Roja, a Mans Unides i en aquestes exposicions benèfiques que després el producte del que donen realment reverteix en la gent necessitada, que això és important. Com trobes la Lleida d'ara, tu que has nascut al carrer Major? La Lleida d'ara costa adaptar-se als canvis, però penso que els canvis comencen alçant-ho tot perquè per sota ja puja bo.
És a dir, Lleida. Allò que teníem Lleida a sota, ja estem a sota. I ara estem netejant perquè surti alguna millor. I llavors, quan es neteja un lloc, primer s'ha de fer molta runa, molta brutícia, molt de pols, però perquè després quedi bé. I estem en aquesta fase de pols, ara. Bueno. Espero que per sota... No havia sentit mai l'expressió, però bueno, és bona. Però per sota puja bo. Sí. Això vol dir que hi ha dinamisme, hi ha canvis. Sí, les arrels són bones. Les arrels ja són bones. Sempre, a Lleida sempre. Sempre. Ni ho dubteu. Lleida som... Ara que estem en campanya electoral, tots ho diuen, l'expressió aquella per Lleida ja n'hi ha prou. Bueno, n'hi ha prou. No, sempre s'havia dit. Estem en el canvi, però no nosaltres, tot el món. Fixeu-vos com està tot... Està el canvi climàtic. El canvi, tot toca canvi. Sí, sí. I el que no s'adapti malament, I tant, no. Fins i tot jo que sóc solter, jo canvio de nòvia, canvio de nòvia de tant en tant. Bueno, perquè canviar no fa pols, no? També és veritat. Acabo. Ara ho fem a l'inrevés. Mari Carmen, fes-me una pregunta a mi. Doncs et faria una pregunta. Tu que et dediques a la comunicació i coneixes els registres de veu de les persones en què entrevistes, m'agradaria saber què perceps en les textures de la veu de les persones, si saps copsar realment l'ànima del que et parle. Sí. És una de les coses que més m'ha apassionat sempre, no? Veig si fica cor, si fica ànima, tal com s'expressa ja veig per on tinc que seguir aquesta entrevista. Jo ja veus que no ho faig en papers, no tinc preguntes concebudes, depèn del personatge, l'animo. És com aquell que va amb un metge i li diu, doctor, no tindré càncer, diu, sí, te mueres de l'infarto, no del càncer, no? Per tant, el personal has de saber comprendre. Amb el fons, els que estan aquí, el Ricard, el Sergi, tota la gent que està davant d'un micròfono, el David, pues són persones que has de saber entendre l'altre i has de saber veritablement el que li pots extreure. Clar, perquè hi ha persones que per molt que la busques no li treuràs. Li has de trobar el punt. Efectivament. T'ho agraeixo molt aquesta pregunta, de veritat, no me l'havien fet mai. Mira, Ricard, avui hem canviat el registre, Sí. Ha sigut curiosa, Bueno, ha sigut molt bona, aquesta. Sí. Sí. Carmina, t'agraeixo moltíssim que hagis estat aquí, segueix treballant, segueix col·laborant. L'artista és el que té. És el que fins a l'últim alè treballa. Sí, mira. I disfruta. Jo a vegades ho dic. Perquè és una sort treballar amb el que t'agrada i amb el que has nascut, que és la vocació. Això és impagable. Pues sí. Què t'he de dir? Que tu t'has dedicat a lo que t'agradi. I tant. Déu m'ha donat aquesta oportunitat i cal aprofitar-la. I l'has aprofitat. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i a veure si te descobrim què és el que estàs preparant a la seva ovella. Bueno, abans tinc a la Fecoll, tinc al desembre, que vaig parlar amb el Jesús. Amb el Jesús i em va dir, vull que es posis aquí. Jo vaig fer una sèrie de ciutats durant la pandèmia. L'artista ho aprofita tot. I com que treballem més aviat sols, perquè hem de treballar amb les muses, això és necessari, i vaig fer una sèrie de ciutats del món, junt amb els de la USK, los Urban Sketchers, que soc del grup, i viatgem, i fem bolos, i bueno... Total, que vaig fer una sèrie de ciutats i em va dir que si volies posar-nos allí cap a la Fecoll. Cap a la Fecoll. Que ara arribem a la plec del Cargol també. I tant. Carmina, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, un honor de ser entrevistada per tu. Moltes gràcies. Vinga. Ricard, ja veus, una cosa diferent. Molt bé, doncs nosaltres... La propera setmana tindrà que ser de Setmana Santa. No, la setmana que ve no, que et dono festa. Ah, tenim festa? Oh, Setmana Santa, donem festa. Te volia portar algú que porta creus, cadenes i tot això, no te portarà algú que porta mones de Pasqua, perquè després d'ahir, el que vas explicar de la Pilar, mira que ets gormana. Ahir vas disfrutar amb l'entrevista. No, ja, però gaudint així escoltant no engreixa. A mi dona'm la xocolata. A tu te dono la xocolata, a mi me dones la mona. Bueno, Cosme, escolta, gràcies i va, que parlem de llibres.